Ús dels equips en pràctiques al laboratori de la tercera planta de la clínica odontològica. El laboratori de pràctiques preclíniques de la tercera planta de la clínica odontològica de la Universitat de València està dotat de 40 unitats de treball distribuïdes en 4 fileres de 10 unitats cadascuna, més 2 unitats situades a l'entrada del laboratori. En cada unitat hi ha un cap amb mandíbula extraïble metàl·lica, un braç extraïble amb mangueres i un pedal per a l'instrumental rotatori clínic, un motor amb pesa de mà i un sistema d'aspiració. Ús del cap de simulació. Cal retirar sempre la mandíbula abans de treure de la taula el cap amb el pal. Per això, farem pressió amb el dit gros de la mà dreta al botó situat en la part esquerra del cap i simultàniament, amb la resta dels dits de les dues mans, espentarem la mandíbula cap a fora. Una vegada separada la mandíbula, traurem el pal amb el cap i el ficarem al dispositiu metàl·lic situat a la part inferior esquerra de la taula. Aquest dispositiu té un forat frontal i un tub posterior. El pal cal introduir-lo pel forat del dispositiu, no pel tub. Una vegada introduït el pal i ficat per a treballar a la nostra comoditat, cal apretar la palanca giratòria lateral del dispositiu a tope, fins que el cap quede immobilitzat. Una vegada situat el cap, ficarem la careta de goma a la mandíbula. Per fer això, abans caldrà afluixar els tornillos de la pletina superior de la mandíbula i treure-la. Després ficarem la careta. Cal anar en compte de no trencar la careta. La goma pot desgarrar-se si es manipula amb massa força. I tornarem a ficar la pletina, enroscant els tornillos a tope. Ja tenim el cap al lloc i la mandíbula amb la careta. Ara caldrà ficar la mandíbula al cap. Per aquesta tasca cal fer coincidir simultàniament el tornillo negre amb el forat redó i el ganxo metàl·lic a la seva ranura. Després cal apretar frontalment la mandíbula fins que quede ben enganxada al cap. Nota important. L'accident més comú és introduir el tornillo negre i el ganxo metàl·lic tots dos junts pel forat central. En aquest cas es quedarà bloquejada la mandíbula i costarà molt de desbloquejar. Final de la pràctica. En acabar la pràctica és molt important deixar cada aparell net i al seu lloc. La taula ha d'estar neta i en condicions per ser usada de nou a la següent pràctica. Les connexions han d'estar apagades. La safata ha d'estar insertada a la part superior per a que es puga tancar el braç del rotatori. Per a qualsevol dubte, problema, mal funcionament de l'equip, cal que informeu immediatament al personal del laboratori.